Gràcies, Albert. Té la paraula el Said Al-Kadawi, psicòleg i escriptor i periodista. Hola, bona tarda. Tinc bé el micro, veritat? Primer de tot, agrair a l'organització la seva invitació, especialment al seu rector, el Jordi Serrano. Tal com ha dit aquí el company l'Albert Claret, doncs les crisis i les migracions sembla que van de la mà. Avui mateix, abans d'entrar a la feina, repassant la premsa, al País hi havia una vinyeta del Roto, que no sé si l'heu vist, que posava, hi havia dos joves, una maleta vermella enmig, diversos senyals a diferents països, Bèlgica, Alemanya, i posava no me voy, sino es mi país, no sé si mi país o mi gobierno que me echa. La vinyeta em sembla que més o menys deia això, no? Jo era un bon resum del que està passant i del que tu has comentat ara, Albert, no? Que està passant amb els joves. A la premsa també d'avui un article molt interessant del Rafael Argullol. Ell feia una reflexió que penso que ve molt al cas, i per això porto alguns fragments del que deia. Ell deia: la crisis volverá a repetirse porque van a funcionar otra vez los lazos de la codicia, en un article titulat La vida como saqueo. Y venía a dir, ell deia que no tengo conocimientos suficientes para saber o profetizar si se avecina un nuevo colapso, pero sí tengo la sospecha de que no se ha generado un aprendizaje profundo en relación con lo sucedido estos últimos años. No se ha eliminado el huevo de la serpiente, ya que dicha eliminación concernía, además de la economía y la política, al espíritu, o si se teme esa palabra, a la mentalitat. Passa que els que coneixeu el Rafael Argullol doncs sabreu que la mentalitat de la que parla no és la mentalitat que últimament parlen, diguéssim, els grans mitjans de comunicació, que sembla que posen la responsabilitat de la crisi en l'individu, en el subjecte, no? En el subjecte carenciat de valors, el subjecte excessivament individualista. El Rafael Argullol sempre ha apuntat i apunta en les seves intervencions i articles de manera molt directa al poder. El poder que no ha fet aquest canvi, aquesta regeneració que havien promès a l'inici de la crisi d'una forma molt pantomímica. Ell deia: la repetición del ciclo de producirse implicaría una ausencia total de aprendizaje con respecto a lo que hemos denominado crisis. Si tuviésemos la voluntad de aprender, deberíamos ir, creo, más allá de las explicaciones económicas y políticas para preguntarnos sobre una determinada interpretación de la existencia. Dicho directamente, mientras la vida sea entendida como un objeto de rapiña, de saqueo, cualquier otra consideración se antoja secundaria. Y esta parece ser la ideología dominante en estos primeros lustros del siglo XXI, en los que el utilitarismo y el pragmatismo se ven acompañados por una exaltación permanente de la possessió immediata de les coses. I clar, aquest utilitarisme del que parla el Rafael Argullol penso que és evident en tots els estaments, però és especialment evident amb la concepció que tenim de la migració, que és excessivament utilitarista. És a dir, és com si els individus, com si els governs, el poder i part de la societat tingués la potestat de decidir quan han d'entrar uns, quan han de marxar uns, quan el país va bé econòmicament, doncs funciona, poden entrar, quan no han de marxar. És a dir, una concepció que el que fa és despersonalitzar totalment els individus que hi ha darrere, els individus que s'arrelen, els individus que fan família, els individus que somien. És a dir, que aquesta concepció utilitarista és molt més visible en la nostra concepció amb el diferent, amb l'immigrant, per dir-ho ràpidament. I també en els mitjans de comunicació d'aquests dies, per mostrar com la història es repeteix, venia una notícia, entre tantes, jo he seleccionat alguna que em sembla que és de fa 2 o 3 dies, que ens deia com trabajadores españoles en Alemanya se organizan contra las injusticias sociales. No sé si vau llegir aquest reportatge, però era molt interessant també de veure com la història es repeteix i com a mi m'ha recordat moltes de les coses que alguns pacients, els pares, alguns amics havien comentat del procés d'arrelament en el país. La noticia destacaba de un grupo formado por jóvenes españoles en Berlín, defiende a los emigrados explotados en sus trabajos y les pone en contacto con sindicatos. Digo, es una escena muy habitual en estos años en los que la crisis ha empujado a muchos al exilio económico. Un grupo de jóvenes españoles se reúne en un bar de una ciudad europea o de otra parte del mundo.
Clar, jo llegint aquesta notícia és inevitable, no? Com fa un temps, fa uns anys, potser fa 8 anys, no més, no? Quan el principal problema semblava, no sé si recorden, que era la immigració, els immigrants, l'adaptació, la integració, i com moltes vegades es criminalitzava o es criticava molt aquestes reunions amb els iguals, per dir-ho d'alguna manera, no? Entre marroquís, entre els foranis, i ara llegint aquesta notícia, i és que té una explicació, diguéssim, humana, psicològica, ben senzilla. Les persones busquem gent amb la que identificar-nos, que ens entengui, que ens aculli, i per això aquesta gent doncs, es reuneix, comparteixen experiències i allò més interessant, s'organitzen per lluitar contra aquestes injustícies. És a dir, que llegint un té la sensació de que anem repetint, potser ho anem traslladant de lloc, però que anem repetint sempre la mateixa història. La noticia también deia, ellos también se fueron de España forzados por la crisis, pero ahora se han organizado para ayudar a aquellos que emigraron más tarde y que una vez llegados al paraíso alemán se encontraron con trabajos abusivos o sueldos sensiblemente inferiores a los que reciben los empleados locales. Quan parlen del paraíso alemany, per mi també és inevitable pensar en el paradís europeu, que a l'altra banda del Mediterrani doncs moltes vegades es concebia abans de venir, com la realitat després era molt més dura de l'esperada, moltíssim més, tant com perquè la immigració sigui un autèntic fracàs, un autèntic trasbals i molt dolorosa per la persona. Diu, de la nada, segueix la notícia, crearon el grupo de acción sindical GAS, una plataforma pensada para servir de conexión entre los trabajadores que sufren abusos en el país al que acaban de llegar y los sindicatos alemanes. Llavors, una infermera espanyola explica la seva experiència a Alemanya, diu, acudimos a ellos, a aquest grup, porque no podíamos tolerar que a nosotros nos pagaran 9,5 euros la hora, mientras que un empleado alemán puede llegar a cobrar hasta 15. Y si dejamos la empresa antes del año y medio que estipula el contrato, nos obligan a pagar una multa que puede llegar hasta 6.600 euros. Vull dir, és realment frapant doncs, veure com que sempre hi ha l'abús amb el dèbil, amb el necessitat, amb el que necessita marxar del país. No? La Organización de los Trabajadores Extranjeros, explican los impulsores de la iniciativa, interesa también a los alemanes, que muchas veces ven cómo la empresa les niega mejoras sociales con el argumento de que siempre hay españoles, portuguesos o griegos dispuestos a hacer el mismo trabajo a cambio de menos. És un argument també calcat al que fa uns anys escoltàvem aquí i com interessa molt a tots els treballadors doncs, anar lluitant perquè aquestes condicions s'equiparin, perquè si no és la guerra de l'últim contra el penúltim, per dir-ho en paraules d'un sociòleg que ara no recordo el nom. ¿No? Esta situación ha aumentado la tensión entre trabajadores locales y extranjeros, generando en algunos casos algo muy parecido a la xenofòbia, según denuncian los activistas. Novament, doncs, com la xenofòbia es sustenta també en realitats molt desajustades o realitats que fan que pel mateixos recursos lluitin els treballadors. No? És a dir, que d'aquesta notícia el que frapa és veure l'eterna repetició, no? Com de la necessitat, doncs, de la fragilitat més aviat, doncs hi ha sempre qui està disposat a abusar-ne. Ara bé, l'esperança, com recull la notícia, i sempre també hem tingut exemples d'aquesta altra part, diguéssim, l'esperança és que hi ha sempre una part important de la gent disposada a lluitar contra aquesta injustícia i és aquest sector de gent disposada sempre a lluitar amb els abusos de poder on hi ha l'esperança del canvi. Finalment, per anar ràpid i deixar espai al professor Navarro, que ens parlarà més de les causes estructurals, jo el que volia parlar avui era de com per entendre, diguéssim, alguns moviments
o algunes situacions de dificultat d'arrelament, de dificultat identitària en les persones immigrants, hem de tenir molt en compte l'eix inclusió-exclusió. Hi ha un grup de treball de la Universitat Autònoma de Barcelona que ha treballat molt i ha treballat molt bé als meus ulls aquest tema, dirigit per la Núria Roca i Caparà, del grup d'investigació Emigra, que ells diuen que per entendre, per abordar estructuralment aquest tema, s'ha d'estudiar molt bé els processos d'inclusió i exclusió social, que poden actuar com a factors decisius en el transcurs de la socialització, enculturació i definició identitària. És a dir, que per entendre la més o menys integració de la població immigrant en el país acollidor hem de preguntar-nos quan inclusiva és la nostra societat. Sense aquest eix ens perdem una informació molt valuosa i el que fem és posar tota la responsabilitat sobre la part, diguéssim, més dèbil, que és sobre la comunitat, o les diverses comunitats d'immigrants. Per tant, és fonamental integrar en un mateix eix d'anàlisi la inclusió i l'exclusió social. I una pregunta a fer-se diguéssim, bàsica per entendre per què hi ha gent que fa una cosa que és molt defensiva, que reclou, que es tanca, que no s'obre. Hem de veure quina capacitat d'inclusió o integració ofereix la societat. Després, la Núria Clarà i el seu equip també, ells parlaven, i això és una cosa també que es pot veure molt ràpidament, ells deien que podríem parlar d'una negativització de la pròpia identitat. En la mesura en què es permet la seva inclusió social, aquests joves poden tancar-se més al grup d'origen i potenciar els seus orígens ètnics o culturals. És a dir, que contra menys inclusiva és la societat, més fem que la persona es tanqui i potenciï alguns trets, diguéssim, que facin un tancament més fort que no permeti obrir-se a la societat. En altres paraules, el sociòleg, el Castells, també ell diferenciava entre la identitat resistència, que són els actors socials estigmatitzats, devaluats i dominats, i la identitat projecte, que són els actors en busca d'una identitat que redefineixi la societat. I el que ell deia, seguint aquesta línia, és que una societat inclusiva fomenta la identitat projecte, la creativitat, la capacitat de recerca, la imaginació, la voluntat de formar part d'aquesta societat i de formar part de forma àmplia, i l'exclusió, i en moments de crisi com aquest, doncs l'exclusió actua més d'una forma més frapant, es fomenta més la identitat resistència. En altres paraules, també hi ha un altre estudiós del tema, un altre escriptor que ha estudiat molt el tema a França, que és l'Amin Malouf. Ell parlava d'aquests joves fills de la migració, ell els deia les persones frontereres, en el sentit, i ell el que deia és que una societat inclusiva el que fa és fer que aquestes persones actuïn com a pont entre les diferents societats, els diferents països, i que l'exclusió el que fa és precisament que aquest pont, diguéssim, es dinamiti. Llavors, aquests joves que podrien ser agents de canvi, que podrien ser ponts entre els diferents països, doncs tinguin que els propis problemes de tancament doncs els facin no desenvolupar tot el seu potencial. I resumint ja per acabar, amb el tema de la immigració, hi ha tres són els grans models. És a dir, hi ha el model abans, quan als anys 80, quan jo me'n recordo quan vam arribar aquí, actuava molt el model assimilacionista, és a dir, la persona que ve de fora s'ha d'assimilar al país on arriba i ha d'oblidar pràcticament tot el que porta a sobre. És el model
és un model molt despersonalitzat perquè a la persona se li exigeix una cosa que és impossible, que és doncs, exactament això, assimilar-se a una manera de ser que tampoc està molt definida. Aquest és el model assimilacionista. L'altre és el model utilitarista, del que parlava el Rafael Argullol, utilitarista expulsiu, que és un model encara pitjor perquè entén que en moments de necessitat el país s'ha d'obrir les fronteres, en moment de crisi el país les ha de tancar i les persones que havien vingut han de marxar. Aquest model, per suposat, és un model fracassat, desafortunat i més no és real. I l'últim model al qual jo penso que hauríem d'anar posant tota la nostra energia, que és el model inclusiu, que és aquest model del que parlaven aquests estudiosos de l'Autònoma, que és el model diguéssim, que pot fer que la gent, o sigui, que afavoreixi un procés de culturació i d'un projecte vital molt més saludable i molt més creatiu per la societat en general. I jo ja acabaria amb això i ja donaria la paraula al professor Navarro. Moltes gràcies.